El casal d'estiu de la Granja ja està en ple funcionament. Situat al peu del Parc Natural del Montseny, uns 350 nens i nenes de tota la comarca gaudeixen de les activitats d'aquest casal. L'estiu és una mica com un exclusiu de nens de la nostra zona. Venen aproximadament 350 nanos d'aquesta, la comarca del Vallès, i dels quals, per exemple, cada dia surten de les Segalers de Granollers, surten 3 autocars plens de nens que venen aquí a estar una mica en contacte amb la naturalesa i també d'impregnar-se d'aquests valors que intentem que cada vegada siguin més grans. Un dels trets distintius de la Granja és l'educació emocional. Els tallers amb cavalls ajuden els nens i nenes a superar-se. Veuen un tros d'animal tan gran i els hi fa una mica de por, alguns ploren, però a la mesura que van passant els dies, veuen que els cavalls són trossos de pa i la veritat de l'emoció que els hi fa el poder pujar, perden la por. Així que el primer és que perdin la por i després ja comencem mica en mica que agafin confiança sobre el cavall, confiança en si mateixos, que puguin dominar el cavall i que puguin veure que de veritat fan alguna cosa sobre el cavall, que treballen de veritat, ells i el cavall. Aprenem a perdre la por en el cavall i aprendre a conduir-lo mitjançant circuits o amb jocs com el que estan fent ara, d'agafar el cono, vindre aquí, tornar-lo a deixar, etc. Més enllà d'aquest casal d'estiu, cada any la Granja acull durant el curs escolar més de 10.000 nens i nenes de tota Catalunya. En aquestes estades i colònies, l'equip de la Granja també segueix criteris d'educació emocional, que potenciïn la comunicació positiva, el treball en equip o la resolució de conflictes. Els valors que aquí treballem i potenciem no només amb els nanos que ens venen i amb les famílies, sinó i especialment amb l'equip que hi treballem, són valors tan essencials i tan bàsics com el treball en equip. Anem tots junts cap al mateix objectiu, però el treball en equip de veritat, el que ens sentim tots que formem part d'alguna cosa, que el com més important, no? que guanyar un sou a final de mes. També valors com l'empatia, la generositat, el compromís. No? De fet, la setmana passada, la Granja va rebre el Premi als Valors Empresarials d'aquest any atorgat per PIMEC, la patronal catalana de les petites i mitjanes empreses. L'ètica professional, la responsabilitat social corporativa o la política ambiental van ser alguns dels elements destacats per donar aquest guardó a aquesta Granja Escola. Endavant. Endavant, a la braça.